I uns altres premis que es lliuraren a nit són els BAFTA, els guardons de cine britànic. I si hem de fer cas a allò que diuen que són uns savis per als Òscar, Javier Bardem té l'estatueta més a prop. L'actor espanyol s'ha dut el premi al millor actor de repartiment per la cinta dels germans Coen. El de paper protagonista ha sigut per a Daniel Day-Lewis i la sorpresa l'ha donada l'actriu francesa Marion Cotillard, que amb la seva interpretació d'Edith Piaf s'ha fet amb el premi quan tots pensaven que seria per a Julie Christie. I acabem la revista amb un adeu. Pocs actors estaven tan marcats per una pel·lícula com Roy Scheider per Tiburón. El protagonista de l'arxifamosa cinta de Spielberg ha mort als 75 anys als Estats Units. El seu paper en este film, pioner en fer taquilles milionàries a les sales, el va fer mundialment famós, però el reconeixement de la indústria li havia arribat abans amb French Connection, per la que va ser candidat a l'Oscar com a millor actor secundari el 1972. Una acció que repetirà 7 anys després per la seva interpretació en Comença l'espectacle de Bob Fosse. I pulled a tooth the size of a shot glass out of the wrecked hull of a boat out there, and it was the tooth of a great white.